Hola a tots i totes. En aquest vídeo anem a recordar com es diuen les notes musicals i com vos les trobareu escrites en un pentagrama. Això d'aquí és un pentagrama. Són 5 línies que utilitzem els músics per a escriure els sons musicals o els sons que escoltem. Al principi del pentagrama tenim aquest dibuix que ja sabeu que és una clau de sol, que ens indica on es troba la nota sol. Les notes musicals tenen forma de bola. Són unes boletes que poden ser blanques o poden ser negres. A més, poden estar acompanyades d'altres dibuixets, com per exemple aquestes barres d'aquí, que indiquen el ritme o la duració de cada una d'estos sons musicals. Però ara no anem a fer cas ni del color de les boles ni dels altres símbols que ens trobem, perquè el que ens interessa ara, és saber com trobar cada una de les notes de l'escala musical. Com ja sabeu, l'escala musical són les notes que van des del do fins al següent do. Do, re, mi, fa, sol, la, si i després el do agut. Després l'escala musical continuaria amb un re agut, mi agut, fa agut, igualment cap a baix. Per això ara no ho explicarem. Continuem en el tema. Hem dit que la boleta que se situa sobre la segona línia és la nota sol. En aquest cas l'he pintat de color negre, però això no vol dir res. L'he pintat simplement perquè veieu que poden ser negres o blanques. Evidentment, les notes anteriors en l'escala musical al sol són el fa, el mi, el re i el do. I les notes posteriors a la nota sol serien el la, el si, el do agut i després el re agut per als que estudieu en cursos més superiors. Quan us trobeu una de les partitures que us enviaré, us faré arribar per alguna de les maneres que puc, el primer que hem de veure és les boletes de la partitura si estan en una línia o en un espai. El mi, per exemple, està en la primera línia. En canvi, el fa està en el primer espai del pentagrama. El sol en la segona línia, el la en el segon espai, el si en la tercera línia. I el que farem serà posar-li baix el nom de la nota musical. Mireu, podeu posar-lo de dues maneres. Una seria amb el nom complet, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, agut, re, agut, etc. I l'altra seria posar només la inicial, que és la que jo preferisc utilitzar perquè és més fàcil a l'hora d'escriure i més ràpid. El do amb una D, el re amb una R, el mi amb una M, fa amb una F. L'única diferent seria el si, perquè si utilitzem una S podem confondre amb la nota sol. Per tant, jo el si li pose una T i li dic ti. Una vegada tingueu el nom posat baix de cada boleta, el que farem serà començar amb la lectura rítmica i amb la interpretació amb l'instrument que tingueu per casa. En el cas dels meus alumnes, amb la flauta dolça. I fins aquí aquest vídeo. Ens veiem en un altre. Adeu!